aquesta trobada amb una proposta de continguts que de ben segur compliran les expectatives de tots els que estem avui aquí. Dels pescadors, dels cuiners, de les famílies del nostre barri. Gent com el Javi Baciana, el Parc de Tarragona, que estan avui aquí amb nosaltres, de les DOs, denominacions d'orígens, de les cambres, perquè gràcies a tot ens estarem que aquest és el camí. Som una potència gastronòmica, però encara ho hem de ser més. I ho hem de fer potenciant veure en el nostre producte i en la nostra manera de fer. Si volem projectar-nos al món, ho hem de fer pensant en allò que ens podrem projectar al món. Moltes gràcies i benvinguts al Congrés. La salsa romesco, el que passa que ho tenen molt identificat com una salsa, però no hem d'estar molt orgullosos, no? I aquí hi ha dues coses, diguéssim, la tradició, que això és el bo, diguéssim, hi ha molts països que sempre ho dic, que donarien milions i pagarien fortunes per... És molt maco, no? Tècnic, perquè és seriós, no? És un congrés seriós, diguéssim, no venim aquí a parlar perquè Tarragona no sigui la capital, podríem dir, mundial, no? És femenina, per aquests països que no havia sentit mai, o sigui, hi havia gent d'arreu del món. Es va parlar de romesco com una salsa a desenvolupar plats locals. Hi ha localitats que no tenen una tradició gastronòmica i aquesta desenvolupant plats i va estar anomenant diferents plats i de sobte diu i l'arròs de Castelldefels. És a dir, fa una mica de recerca i allà queda constància, això és molt important. I després els cuiners.